Ha telefonat al Servei d'Informació sobre la recollida de residus de la Mancomunitat de la Ribera Alta. Benvingudes i benvinguts a la Mancomunitat de la Ribera Alta. Esteu parlant amb el Departament d'Educació Ambiental. Volem recordar-vos que teniu un servei d'atenció ciutadana al vostre abast. A través d'aquest servei d'atenció podreu transmetre'n incidències amb el servei, com per exemple si teniu algun problema amb la recollida de residus. No sabeu on va un residu o teniu algun dubte amb el calendari de recollida? Pregunteu-nos, estarem encantades de resoldre-vos els dubtes. Teniu trastos a casa i necessiteu que vagin a recollir-los? Doncs sol·liciteu-nos la recollida dels voluminosos i aniran a la porta de casa a recollir-los. Només heu de telefonar-nos al 663 255 877. Les educadores ambientals estem al servei de la població.